Avui anem a xerrar en l'Associació de Veïnal de la Roqueta. Tenim a Miguel Sánchez i estem esperant a Olga Pradés, que s'ha d'incorporar. No sabem si s'ha despistat del lloc, però bueno, en quant a plegue, veureu una persona que entra, serà Olga. Miguel Sánchez és el president de l'associació i ara després vos farem una presentació de per què està així, com un tema molt interessant. També tindrem posteriorment en Parc Puigades i a Matilde Ramos, que venen com a presidenta i vicepresidenta de l'Associació de Veïns Castellano Liberal. I, finalment, aprofitant que ja està així, en Parc Puigades, com a presidenta de la CEL, que nom tan bonic, que és Comunitat Energètica Local de Castellano Liberal, la primera comunitat energètica que se fa a la ciutat. I acabarem, seguirem posant-la entre conversa i conversa, entre xerrada i xerrada, tindrem a l'agenda, que avui s'estrenarà també domingo, llegint a la Limó con Juncal. I finalment la píndola pel valencià, que avui tractarà sobre el mes de febrer i moltes altres activitats. Anem allà. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Bon dia, Miguel. Bon dia. Moltes gràcies per vindre i per tota la feina que feu. Vos presente unes notes biogràfiques. Miguel és alacantí de naixement, valencià des de la universitat, i a un període de temps posterior ha viscut a Barcelona per ampliar estudis de treball. Ell professionalment és enginyer informàtic i des de que va tornar de Barcelona li costava entendre per què el seu barri, el barri de la Roqueta, estava tan abandonat en comparació a altres del seu entorn. I va prendre consciència que sense associació veïnal organitzada poc se n'anava a avançar. I per tant, sense cap mena d'experiència anterior, va conèixer la resta de companys i companyes i van posar en marxa l'associació. Miguel, com esteu l'Associació de Veïns La Roqueta? Perquè ja esteu constituïts oficialment, legalment. ¿Cuánta gent sou? Contamos algo de l'associació. Bien, a ver, como decía, somos una asociación muy joven porque prácticamente nos empezamos a relacionar y constituir en el año 2021. A raíz de conocernos a través de resultados de unos presupuestos participativos un poco controvertidos con nuestro barrio, más que nada porque, como decías, el barrio estaba abandonado, no había inversiones y de repente pues llegaron otro tipo de propuestas a nuestro barrio que no venían a mejorar y a reurbanizar o a regenerar ese espacio. Entonces, ¿querés recordar que era algo de China como lo de el tema del carrer de chinés o algo de China? Sí, exactamente. Era una actividad que iba, bueno, una acción que iba un poco en contra de la protección de patrimonio que había en nuestro barrio, que a la misma vez tampoco ayudaba a mejorar a los vecinos, sino que iba más bien a turistificar aún más este espacio tan céntrico. Y claro, entendimos que, bueno, primero habrá que empezar por las mejoras para todos y luego poco a poco ir viendo otras direcciones que puede tomar el barrio, si las tiene que tomar. Entonces, ¿cómo podíamos conseguir eso como vecinos o como vecinas? Teníamos que agruparnos, teníamos que enfrentarnos a la administración, estuvo más a favor o menos a favor de los cambios que nosotros íbamos a proponer y también convencerles de que ese cambio era necesario. La problemática de nuestro barrio es muy distinta a la de los 88 barrios que existen alrededor de Valencia, entonces teníamos que hablar desde nuestra propia voz y nuestros propios problemas. Y poco a poco fuimos creciendo, volvimos a utilizar presupuestos participativos, fuimos solicitando reuniones con cada uno de los concejales y las diferentes áreas del ayuntamiento que podían tener algo que hacer en nuestro barrio, urbanismo, participación, movilidad, etcétera. Y bueno, poco a poco pues nos fuimos dando a conocer. Nos habría gustado crecer más a nivel de vecindad, pero somos uno de los barrios más pequeños. 4.500 vecinos y vecinas censadas. Censats i, a més, en una població, m'imagino, flotant turística i, a més, per la seua proximitat al centre, a l'estació, etcètera, no? Exacto, y cada vez más, porque cada vez hay más edificios que directamente se están reconvirtiendo en pisos turísticos completamente para poder tener más facilidad con las licencias.
familias, entonces difícilmente va a crecer en la población censada, como mucho crecerá la flotante. Entonces, con este, número tan limitado, tener voz era complicado, pero poco a poco pues fuimos trabajando algo que no habíamos hecho demasiado nosotros, que era trabajar con la prensa, convencer a vecinos de que era un buen proyecto para mejorar el barrio, darle forma a estos proyectos que no fueran simplemente acciones pequeñas, individuales, en plan, hace falta un banco aquí, hace falta un árbol allí, sino más bien convencer a todo el mundo de que lo importante es tener un plan general que guíe la dirección de las mejoras del barrio, y en eso estamos trabajando. Estamos trabajando en desarrollar un plan de barrio con colaboradores urbanistas, arquitectos que nos están ayudando. Lleva tiempo, hay que recoger muchas percepciones y visiones del barrio, y cuando lo consigamos tener, podremos hablar aún mejor de todo lo que estamos haciendo hasta ahora. Molt bé. Bueno, se incorpora Olga, como sabíem anunciar, que sí. O ha sigut una carrera d'obstacles. Una carrera d'obstacles, realment. Tens ahí uns, si vols, Dore. I aprofite, Olga, bon dia. Demane disculpes, perquè ha sigut que no vos trobava. Però ja estic així. Molt bé. Crec que Radio Clara té que canviar algo en el Google, eixe, que igual t'ha enviat a un altre lloc. No, saps què passa? Que apareix ajuntament i tal, i oficines, i clar, jo he dit no. Ja t'has despistat. No, jo així no vinc jo. Mira que estem molt amb l'Ajuntament, pa camunt i pa cabaix, però clar, avui no era el dia, llavors... Molt bé. Al senyor Google ja li vàrem dir que canviarà això que tenia. Ah, molt bé, perquè alguna vegada tenia algun despista pegant voltes. Bueno, pues aprofite per presentar-te, Olga. Olga Pradeix Tornero és vicepresidenta de l'Associació de Veïns La Roqueta, va néixer en el 81, és... Ella se definís com la primera quinta millennial. Era una broma, era una broma. Com està tota la gent amb això de les generacions. Doncs. Va estudiar periodisme a València i Madrid, és màster en comerç i relacions econòmiques internacionals, està estudiant econòmic, és a dir, que practica això de que sempre hem d'estar aprenent. Totalment. Una llarga trajectòria professional que va iniciar com a corresponsal a Madrid i a Londres, corresponsal de què eres corresponsal? D'una agència de notícies en espanyol per a Amèrica Latina i per a Estats Units, habla hispana. Molt bé. I llavors això, ahí treballava primer a Madrid, després a Londres, uns anyets. Molt bé. Treballaves temes econòmics i geopolítics. Uh-huh. Pues negociacions nuclears, mercat de petroli... Estiguerem en tot, i enviada especial per Europa, i me portaven de petroli a de tot. Molt bé. Després va passar a treballar en televisió durant 16 anys en La Sexta, ha estat a informatius, a Más Vale Tarde, al Rojo Vivo, i va demanar el canvi de la delegació de València a la seua terreta, i actualment podem dir que és una gran influencer. Perquè... Micro-influencer, però ahí estem. Bueno, treballes molt a les xarxes i amb molta implicació activista, i amb els barris de València, sobretot, i amb el moviment rural i ecologista a Origua per la recuperació socioeconòmica i mediambiental del nostre territori. És mare també de dos fills, valencianoparlants, i es declara molt valencianista i molt fallera. Ai, sí, és que jo crec que hi ha que reivindicar-ho, que ho hem perdut, jo crec que l'esquerra, molt de temps, les falles, i ahí estem, jo també reivindique el patrimoni cultural que tenim ahí. Molt bé. Bueno, doncs... Sou un equip molt dinàmic, jove, tirant de milles ahí. Teniu complicació perquè vos reuniu on podeu, perquè no n'hi ha, com que digueu vosaltres, no n'hi ha ni parc ni jardí on reunir-vos, en bars, perquè no teniu local. És a dir, és una llàstima que una gent activa que treballa per el ben comú no tinga un espai d'acollida, no? Com ho feu? Quina és l'activitat que feu com a associació? Això del local està costant, portem uns anys, però és veritat que això tampoc ens atura, hem de dir. Que estem donant ahir treball als bars, treball... també estem molt ben arropats per les falles, que ens ha deixat la falla Pelayo també moltes vegades utilitzar el seu casal. Sí, vamos a quedarle las gracias lo primero de todo, sí, porque sí, sin sí. Ellos no habríamos nacido. Pues bueno, pues eso fa lo que diem, era lo personal es polític i lo que está dient Olga, que es fallera o le agrada les falles, i la falla també fa sinergies en el barri, no?
Exacte. Sí, sí, totalment. A més, és que jo pense, això parlant de falles, jo pense que són una xarxa social important a la ciutat de València, i és veritat que en el nostre cas ens han permès fer un treball molt de carrer també, no? Perquè és un lloc que és veritat que a l'estiu hem estat al carrer molt també fent assemblees i fent coses al carrer, però n'hi ha dies i n'hi ha moments que se necessita un local que per les treballar. Associacions, clar, necessiten. I de fet els veïns és una de les reivindicacions. Nosaltres ens hem enfocat molt també en les reivindicacions de mobilitat, urbanisme, necessitats que tenen els barris al centre i a la perifèria, però n'hi ha una també que és la de tindre un lloc i tindre un espai en el que fer sinergies i també fer trobades, no? de la ciutadania, i això els locals també ho permeten molt, i crec que n'hi ha que donar espai, no? Per a l'activisme i per a l'activitat civil, no? De la gent. No, això realment és una demanda general. Qualsevol urbanització té un centre social o centre cívic, qualsevol poble té, i la ciutat això ho té més complicat, inclús aquells que ho tenien, després li preguntarem a en Parc Puigedès, se les complica més les coses, no? És a dir, és vital el trobar-se d'igual a igual i un lloc on la gent puga fer barri, perquè en la ciutat no mos coneixem, és a dir, que inclús a vegades ja no coneixes ni el veí de la porta al costat perquè és un pis turístic i que canvia constantment, no? I també per a conèixer les demandes reals que té la ciutadania, perquè nosaltres podem imaginar les que tenim nosaltres molt enfocats en un... Però, i també els governants, no?, han d'escoltar, i per això se necessita tindre i se contacte, i que la gent tinga contacte entre ella i que puguem saber què és el que realment volem. Vos contava, Miguel, que una de les mogudes que va incitar-vos també i a menjar-vos és els pressupostos participatius, que eren molt participatius però sense comptar amb la gent del barri, el que estàs dient. Vull dir, que parlaven d'uns temes que no eren. En què temes esteu detectant, o vosaltres ja heu analitzat com a principals problemàtica que teniu en el barri? La principal propuesta que llevamos a los presupuestos, de hecho, fue la de la reurbanización, bueno, el planteamiento de reurbanización completo del corazón del barrio, de, digamos, la mitad del barrio, que es lo que para algunos llamamos supermanzanas. Es un concepto urbanístico que se ha utilizado en varias ciudades con éxito, y aquí se ha empezado a testear. Y gracias a que esa propuesta salió adelante, ahora mismo hay un estudio que durante esta semana se están recogiendo datos para ver de qué manera se podrá implementar mejor o peor. Después de ese estudio vendrá todo el resto de proceso de redacción de proyecto, licitación y construcción. Pero ese problema... lo que venía solventando... Perdona, Miguel, ¿estás hablando? ¿Sí? Comento Jerusalén Matemático Marzal. O sea, ¿quién es el centro? La supermanzana. Sí, ese corazón vendría a ser lo que queda entre la calle San Vicente y la calle Bailén, y luego entre Xàtiva y la Gran Vía. Bueno, ese corazón, que vale. es el más amplio de calles más antiguas. Y lo que viene a hacer esto, supermanzana, no es vamos a eliminar coches. Vale. No. Vamos a pintar en el suelo. No. Supermanzanas es recuperar espacio público para que pueda haber una reconexión de los vecinos, visitantes, cualquiera que pase por allí, compradores, comerciantes, etcétera, y que esa recuperación también te permita descansar si eres una persona mayor, necesitas sentarse cada menos metros, jugar si eres un niño pequeño, recuperar el espacio para poder encontrar espacio donde colocar alcorques, reverdecer, renaturalizar el barrio, que es uno de los barrios, Blaver ya lo dijo, con menos verde de toda Valencia, está en la cola, real. Y con el contexto de cambio climático en el que estamos, eso es una cosa más que obligatoria de plantear en nuestro barrio, entre todos los que pueda haber y donde priorizar ese tipo de actuación. Por lo tanto, la supermanzana venía a resolver todo ese conjunto de problemas que nuestro barrio se va a beneficiar muchísimo. Y nada, o sea, estamos contentos de que al menos ya esté en estudio. Es el primer paso. Claro, tenim un problema molt important al nostre barri, i és que és un barri molt consolidat. Això li passa a molts barris del centre de València. És un barri molt consolidat. Això vol dir que no tenim espais per a recuperar per a la ciutadania. Està tot edificat. Pràcticament no n'hi ha espai ni per a parcs, ni per a llocs de... ni fer places també, perquè hi ha altres usos de la via, i això és molt limitatiu. Limita moltíssim com se fan les coses. Se necessiten, com deia Miguel, propostes més avançades. Sembla que la
paraula supermanzana siga tòxica, sí, per a una part de la dreta. Repensar l'espai públic. Però en realitat és una paraula com una altra qualsevol. Vull, clar, dir, és una estratègia nova trobada per a intentar recuperar l'espai que fins ara tenien els cotxes i poc més, i donar-li un altre ús molt més omple i molt més ric en quant a la qualitat de vida, no? I això és la idea nostra. Una qüestió. Podeu definir el barri, o sea, els límits del barri, perquè igual el que mos està escoltant, la Roqueta, això de la Roqueta, quines són els límits? El límite no és, bueno, comienza en Bailén por la, bueno, si miramos hacia el este, y bueno, Bailén no. La Estación del Norte. Vale. La Estación del Nord és el límite. És vostra. És nostra. És nostra, no és de Rusafa, home, és nostra. I això és l'est, per a l'oest és la calle Cuenca. Fins al carrer Conca plega. Sí, vale, exacte. I luego ya por el norte vendría Xàtiva Guillén de Castro i sur es toda la Gran Via Ramón y Cajal. Però fixa't que representatiu que no se sàpiga ni com se diu el barri. Dona una idea de l'oblit tan impressionant en el que tenim el nostre barri en moltíssimes dècades. Perquè que no se conega un barri que va des de l'Estació del Nord fins, estem parlant de Sant Agustín, Sant Vicent, Plaça d'Espanya, les Gran Vies, Conca. És que és un barri molt gran, molt cèntric, molt ric i, per a mi, preciós, perquè tenim un patrimoni arquitectònic. És veritat, és que és Vic. Molts edificis Vic. Tenim falles centenàries, tenim el Trinquet, tenim, són barris amb una història important valenciana, no? I no se sap ni com se diu, imagina't. Juncal. Per a mi el barri és Pelayo, perquè quan vam parlar jo li vaig dir, i de Pelayo, clar, després vaig caure en que Pelayo és la Roqueta. I la meua... Bueno, tinc dues preguntes. Una era, en el projecte de Supermanzana, que diu, de l'espai, vosaltres teniu estratègies o ja heu identificat zones per a que aquestes zones siguin verdes? O sigui, així podríem fer un parc o aquest carrer tancar i que siga peatonalitzat, etc. Realmente... espacio para hacer un parque, como decía Olga, está tan consolidado y están, bueno, tendríamos que cargarnos manzanas enteras. No vamos a ir por ahí, no somos tan radicales. Exactamente, no es viable. Lo que sí que se puede hacer es al reverdecer, eliminando espacio, obviamente, que ahora mismo está ocupando los ciertos vehículos que venían a aparcar al barrio. ¿Y cómo sabemos que eso es posible sin perjudicar realmente a los residentes y a la gente que pasa por el barrio tanto? Pues gracias a una medida que conseguimos también implantar, gracias, bueno, una petición nuestra, que fue poner las plazas verdes y naranjas dentro del barrio. Esto es una solicitud nuestra, porque ya estaba incluido en el PEMUS, el Plan de Movilidad Urbana Sostenible de 2013, que se aprobó en tiempos de Rita. ¿Qué vol dir? Explica. Verds y talonches, porque ni echen que no conéis eso. Estacionamiento regulado para los residentes. Exacto. Unas poquitas plazas son solamente para residentes y otras se comportan como la zona azul, que es de pago durante el día, en horario comercial, y de noche, cuando los residentes vuelven del trabajo a su casa, porque tienen que ir en vehículo privado, pueden encontrar un espacio en el barrio. ¿Qué ocurría hasta ahora? Nuestro barrio era todo de, bueno, prácticamente todo de aparcamiento libre, cosa que no ocurría en barrios de alrededor. Entonces se utilizaba nuestro barrio como un aparcamiento al aire libre. Éramos el aparcamiento del centro. Exacto. Eso de para muchísima gente que tenía, que iba a oficinas o que éramos el aparcamiento. Y en una estación tan potente que no te places o cobra molt per aparcar y per tant la gent intentava aparcar en el vostre barri. Això era una dinàmica que teníem molt important. Com deia Miguel, jo suposo que ho hem mencionat abans, però la idea de la supermanzana i de fer-lo en un estudi tan preparat i apostar per fer-ho era per a fer-ho bé. No dir, mira, ara peatonalitza aquest carrer i ara fique per aquí i allà i ara faig aquí una...
parxes, no? Nosaltres el que volíem era un plan estratègic ben fet i ben estudiat amb tècnics i fer una visió del barri global i que la intervenció, si havia de ser per fases, que fora per fases, però ben feta i amb una estratègia de futur ben establida, no? I és veritat que sí que tenim idees, clar, nosaltres ens venim... Vamos. No serà per idees. Nosaltres sí que ens agradava la idea de peatonalitzar alguns carrers, perquè sí que és veritat que tenim un problema també amb els comerços i amb la dinàmica del barri, de manera que peatonalitzar alguns espais, no com a tal superestricte, potser sí que amb entrades als pàrquings que n'hi ha dels edificis, però sí que fer un ús més restrictiu de... No, teniu ahí una zona al voltant de la FNAC, per aclarir-nos, que està peatonalitzada, però també permet passejar, permet l'accés als comerços. Ui, t'estàs apropant a coses més conflictives. Ja, anda. T'estàs apropant a bulevards culturals. Bueno, això volia preguntar. Projectes de Sant Agustín, Avenida de l'Oest, que són molt més conflictius. De moment, jo, parlant de lo que és el nostre barri en si, hi ha espai, n'hi ha possibilitat. Sí, perquè inclús el Lins, per exemple, l'edifici de Lins és una llàstima que això s'haverà fet perquè ahir n'hi ha un espai públic, no? Ahir tenim un parc on se fan uns playbacks, oye, fenomenal, ahir se pot assaer. Però és veritat que, fixa't, en els últims anys, el que sí que s'havia fet per tal de reduir la... com era la dinàmica del tràfic, sí que es va eliminar en alguns carrers tota una fila d'aparcament i és veritat que això s'ha guanyat per al trànsit. Ahir falta... Manca una segona fase, que seria la de recuperar més acera, fer més arbres... vull dir, espai no n'hi ha com a tal per a fer un parc, però sí n'hi ha per a recuperar amb estratègies més avançades i... Hem vist en agenda, per dir, perquè molt d'actualitat, que ahir vau tindre una reunió amb l'Ajuntament, en la Delegació d'Urbanisme. Com ha anat això? Ah, bien, bueno, nos ha costado, bien ahora que por fin nos hemos reunido. Nos ha costado 5 sí. meses, creo que hubo cierto conflicto con otra regidoría en septiembre, porque la reunión no fue nada bien con movilidad, y básicamente de esa reunión comentamos proyectos similares. Bueno, esto que comentábamos de las supermanzanas, aparcamientos, el Boulevard Cultural, que es un proyecto de renaturalización que también está en el PEMUS de 2013, es decir, viene de tiempo, por todo Guillén de Castro y Sátiva. Y luego la recuperación de espacio en la calle San Vicente, está de la Avenida del Oeste, pasando por San Agustín. Todos esos proyectos en ese momento estaban muertos. Olvidémonos de ellos. Ahora, 5 meses más tarde, ha costado, pero al menos ya no hablamos en los mismos términos. Los que son más factibles de hacer o más cercanos, o que tenían un concurso de ideas detrás ya hecho, como por ejemplo esta recuperación de San Vicente y San Agustín, ya se va a avanzar. La semana que viene nos han dicho que se reunirán con el equipo redactor del proyecto y a partir de ahí ya se desbloqueará. Redactar el proyecto llevará este año y ya, pues ya, luego tendrá que el ayuntamiento ver dónde saca el dinero para hacer ese... Pero al menos no está dormir, sino que comienza a despertarse. Exacto. Y gracias a vosotros también, porque esté ahí preguntando. Exacto. Nosotros hacemos presión, pero es un proyecto que tiene el acuerdo entre vecinas, de un lado, de Amics de Bellutes, del otro, de la Asociación de Comerciantes, porque es un eje comercial que también se va a dinamizar al mejorarlo. Y también tienen su apoyo y también hicieron su... Bueno, también pusieron en prensa su nota de prensa en contra de que esto se paralizara. Es decir, aquí hay que jugar bien a hacer las presiones correctas en el momento adecuado y ahora es ese para apuntar a que eso avance. Y luego, por otro lado, el estudio de supermanzanas que nombrábamos antes, que conseguimos también activar, hoy, ahora mismo, está habiendo un paseo por Extramurs y por Eixample con personas con movilidad reducida y gente mayor. Mañana o esta tarde creo que había otro de asociaciones de mujeres y mañana por la tarde habrá otro al que asistiríamos nosotros, más abierto a ciudadanía en general, que empezará la estación del Nord.
con todo esto. Què vol dir això? O sigui, que passegeu, xafeu el terreny del carrer veient el carrer i fent una experiència emocional, no? Exacto. Todo lo que precisamente preguntaban antes de que, cuáles son las zonas más conflictivas o más problemáticas o que tendrían mejor espacio de mejora, pues son estos detalles los que se van a ver junto a técnicos, porque nosotros podremos leer mucho, podremos informarnos, podemos activar a que cosas ocurran, pero técnicos no somos. Es decir, está bien trabajar junto a ellos para este desarrollo de las supermanzanas. Nos quedamos sin temps. Tenemos que hacer una, aprovechar ahora para hacer un poco de crida a qualsevol que estigui escoltant, que visca per el barri, que tinga a sa mare, a sa tia, tal, perquè m'imagino que n'hi ha una població major que està canviant també perquè, per edat, no? I per tant, en el vídeo posarem l'adreça i tal, però digueu com se pot contactar amb vosaltres. A veure, com no tenim local, quan no hi ha espai físic, hi ha espai virtual. Així que el primer lloc per buscar-nos és mandar-nos un correu electrònic, en cas que no tingui redes socials, a avlaroqueta@gmail.com, i des d'allí podrem avisar i posar en la llista de correu de quan ens reunirem la pròxima vegada. No sabem. Tenim xarxes, tenim de tot. A les xarxes posem sempre les reunions, o sigui que també, si no estan molt habituats, però poden saber en un moment donat quan és la reunió, poden venir, informar-se, això no hi ha problema. És superimportant que la gent comenci a participar, perquè ho hem vist al nostre barri, que en molts anys que no hi havia moviment civil, no s'havia fet res, era un barri completament oblidat, i ara, des que ens estem posant a fer coses, el barri té un aparcament per a residents, que era un dret i que ha canviat completament la dinàmica del barri, perquè ha baixat el tràfic molt, encara que queda molt per fer. I ara se lo quieren cargar con las nuevas medidas del nou gobierno. Jo perquè ens quedem sense temps, però jo he de dir que soc molt més crítica que Miguel amb la reunió que vam tindre amb urbanisme, però ajudeix-se per a una altra, molt, molt, molt més crítica i més pessimista, però està bé, hem començat a treballar, això està bé, però sí. Però crec que és superimportant que la gent vinga, que ens diga el que necessita, també perquè que puguem escoltar les necessitats de la gent, perquè si no les sents no pots fer res. Okay. I ara deia de mobilitat, n'hi ha aquesta vesprada uno sobre el tema de seguretat i dones, i tenim un altre d'urbanisme i mobilitat demà, també, amb tècnics per a saber, i has parlat del pla de barri, estem fent un pla de barri també, sí, així que necessitem que la gent ens diga què necessita i per això necessitem que y además seamos más fáciles de trabajar diferentes áreas, porque crear una asociación de cero, aprendiendo cómo se hace desde unos estatutos, a cómo relacionarte con la administración, registrarte, etcétera. Y lo fácil que fa el registro de identidades, nosotros estamos en ese proceso. Bueno, pues recordaros que tienen Twitter, avlaroqueta, tenen també Instagram, AV La Roqueta, Associació Veïnal La Roqueta, i per tant podeu seguir ahí les actes. I una pàgina en construcció que bueno, en principi és avlaroqueta.com, però està en construcció. .org, perdó, sí, perdó. Bueno, pues vos posarem. Moltíssimes gràcies per haver vingut a fer un forat en l'agenda i sobretot la feina que feu dia a dia, que és lo més important. A vosotros por darnos voz. A vosaltres sempre, gràcies. Bé, anem amb la primera part de l'agenda SICOM. El 7 de febrer, a les 5 de la vesprada, tenim la concentració Stop als vaixells de la mort. Convoca Amnistia Internacional al joc de l'Albereda del Port de Sagunt. Després, el mateix dia, 7 de febrer, a les 6 de la vesprada, Platón, renovación en la Fiscalía por la Paz y la Justicia, compromiso con la verdad. Al Consulat de València, plaça Tetuán, 8, va Plència. Val, a les 6, el dia 7 de febrer, a les 6 de la vesprada també, la marxa nòrdica per salut i l'ajuda a persones amb càncer i altres malalties greus i els seus familiars tindrà lloc a la Seu de Carena, a la plaça Miracle del Mocadoret, sense nombre, a València. I ja demà, 8 de febrer a les 7, l'acte per l'alta al foc a Gaza, concentració i pegada de cartells per l'alta al foc, a la plaça del Baró de Cortés, a la ciutat de València.
I el 9 de febrer a les 9 i quart del matí, alerta desnonament, tots a defensar la Casa de Maria, carrer de Sollana, 28 a Montolivet. I fins així l'agenda SICOM. Continuem en el xerrem i, com vos havíem anunciat, tenim avui a dos lluitadores del seu poble, el seu barri, un barri de València, una pedania, però actualment poble de València, de València del Sud. I tenim en Par Puigades, bon dia. Bon dia. I també tenim a Matilde. Bon dia. Bon dia. A veure, contar-vos algo de Empar Puigades i Matilde Ramos. Empar és la presidenta de l'Associació de Veïns Castellaroliberal, és veïna de Castellar, en l'actualitat jubilada, i ha tingut una llarga treball de professió en la salut pública, i ha sigut també una persona molt activa en aquesta defensa de la salut pública. És, des de jove ha militat o ha activat en el moviment associatiu, en la defensa del territori i l'horta periurbana. En els darrers anys és la presidenta de la Societat de Veïns i també, com després parlarem, de la CEL, de la Comunitat Energètica Local. En el 2019, l'Ajuntament de València li va concedir la distinció ben guanyada de filla predilecta de la ciutat, un premi més que merescut per a una lluitadora incansable pel territori i per la nostra forma de ser i de viure. Matilde Ramos és vicepresidenta de l'Associació de Veïns Castellaroliberal actualment, ha sigut mestra del col·le públic durant 30 anys al poble, la qual coneix molt bé, i continua visquent en el poble, la qual és una implicació important. Ha sigut presidenta durant molts anys de l'Associació de Veïns i és una gran lluitadora i persona incansable treballant sempre per la justícia social i la cultura. És a dir, dos dones grans que sou. Bé, Empar o Matilde, vosaltres com vulgueu, conteu-nos en quina situació està el poble, aquesta associació veïnal, per què ha avançat molt, perquè és increïble les coses que feu, dir, entrar en les coses, i ara vos preguntarem alguna cosa, però digueu-vos d'entrada, què vos va motivar a implicar-vos en un col·lectiu, una associació veïnal, en un poble que a vegades no és habitual perquè n'hi ha altre tipus de relació, i conteu-vos. Bé, doncs, l'associació veïnal, que ara això crec que ho explicarà millor Matilde perquè era protagonista en primera fila, l'associació en el seu dia ja es va constituir per els mateixos motius que tenim ara. O sigui, les diferències o els avanços des d'entonces fins ara les canvia pues, com canvia la societat. Les persones s'han anat avançant i demés. Però ja des dels inicis l'associació se crea per unes persones amb les mateixes inquietuds que tenim ara. Quines són? Que aquelles millores, aquelles necessitats cobertes que no estan cobertes per l'administració, aquell planejament del que parlaven ara els companys anteriors i demés, aquells serveis que tenim que tindre de manera natural mai ens arriben de manera natural. Aleshores, des de l'inici, la motivació de les primeres persones que fundaren l'associació fins al dia d'avui són les mateixes: millorar el poble, ser persones que escoltem, que repleguem, que reformulem i preparem plans de com incidir en l'administració per atindre aquestes millores necessàries. Veient la documentació que vostra, hem vist molt interessant una qüestió que no havíem vist en altres llocs, que és el PIACO, claro. El Plan Integral d'Anticipació de Castellaroliberal. Què és això del PIACO? Matilde, no sé si hauràs de començar tu en això o hauràs de començar... En part está totalmente puesta porque es el alma mater de casi todo. Yo, cuando llegue el momento, hablaré de la historia de tiempos antes. Bueno, pues contamos, comencem per ahí, Matilde, sí. Comencem ahí, sí. Para vindre, posar el retrovisor, porque si no sabem d'on venim, no sabem on anem, ¿no? Pues sí, bien, yo una vez que me jubilé, antes ya tenía las inquietudes necesarias para entrar en la lucha y hubo unas personas estupendas, el señor Moreno y no quiero que se me olvide Eduardo Alberto, que por cierto Eduardo fue el creador de la primera revista del barrio, La Veu del Veí, porque siempre decía lo que no se escribe no ha existido, entonces
yo con ellos, siempre procurando estar al lado de personas que valen la pena, que me han hecho aprender. Y tuvimos las luchas que correspondía a aquella época. Por ejemplo, ¿no? Teníamos una base de contenedores impresionante en medio de la huerta, en un territorio que no correspondía. Nos tocó luchar mucho, paralizar tráfico con nuestros coches, sufrir los insultos de los camioneros, porque al puerto, y siempre el puerto ahí, le interesaba tener una base mucho más cerquita. Entonces, y en aquella época, pues poniendo nuestro coche, nuestra gasolina, todo lo que hiciera falta, yendo a reuniones a la federación, soportando, nosotros pertenecíamos a todos los niveles a Ruzafa, y era un martirio estar en las sesiones, en las reuniones de Ruzafa, que salían a relucir problemas que para nada se asemejaban a los nuestros. Y ahí, porque teníamos que sufrir en una época oprobiosa, que alguien con la gente allí delante, representantes vecinales, se atreviera a decir salsa la sesión y nos dejara sin poder participar con tres pares de narices. Todo eso, naturalmente, fuimos creciendo, fuimos aprendiendo, hasta que llegó esta segunda parte tan maravillosa que retomó la tarea. Entonces, vuelvo a decir lo mismo, yo continué porque estar al lado de Amparo es un lujo. En algunos sitios voy solo por el gustazo de acompañarla, de aprender y de seguir creciendo. Para mí es todo un orgullo. Pues molt bonic lo que dius, Matilde. Clar, lo que comentes es un passat no tan remot del franquisme, donde estava prohibit el moviment associatiu i demés, i clar, la consciència en el 95, que és quan ja se constituís formalment l'associació de veïns, no? Claro. I bueno, pues això, conteu-nos això del PIACO. Què és això del... Bé, ràpidament, nosaltres habitem un territori molt especial, però siguent tan especial i tot com és l'horta perurbana que queda de la banda sud, Marchal i Parc Natural, de fet nosaltres acunyem o intentem acunyar perquè quede bé en les mans de l'administració i de més, que són preparc natural de l'Albufera. Molt bé. I ojalà algun dia s'atreviren a fer un gran parc mixt, Marchal, Albufera, Horta, perquè en una bona gestió guanyaríem tots. Els parcs no són només que restriccions. Hem de recordar que els parcs el que cal és trobar la gestió adequada que afavorisca tots i que mantingui aquests espais. Bé, en el moment se va decidir fer el Plan Sud al sud, s'obrigueren les portes de tots els nostres mals. Val? Se va fer el Plan Sud, que és aquella gran ferida que tenim, és un cau estèril, en unes autovies amb una quantitat de tràfic en unes conseqüències molt greus, tenint la pista de Silla. Bueno, som un territori, Castellar Oliveral, estem allí enmig, en un territori important, però allí al mig oblidats, sense que s'hagin d'ocupar ni preocupar de fer-nos connexions adequades en la ciutat. La platja, ni tenim, com tenen els nostres veïns més costaners i demés, pues estem allà que en fi... No, i en una situació d'una gran degradació, el que dius, la zona del preparc, la zona sud de Castellar Oliveral és una degradació enorme, bestial. És una assignatura pendent que hem pressionat molt a l'anterior corporació i ara ens tocarà treballar i pressionar a l'actual. Bé, siguent aquest territori tan especial, només que hem sigut motiu d'especulació. Hem tingut unes agressions enormes, som un territori abusat per infraestructures, totes aquelles infraestructures més grises que necessita la ciutat, totes venen allí. El Pla Sud, Mercavalència, pàrquings de Mercavalència, estació ferroviària, ara la intermodal, el port i tot gira
No hem de perdre de vista, com ha dit Matilde, que en el seu dia, en ple parc natural, posaren durant 24 anys una base de contenedors il·legal. Ara tornem a tindre una altra base en l'excusa de que estan fent la intermodal. Un detall que no se sol parlar, però que jo no vull mai que en l'associació se mos oblide, la quantitat de partida territorial que hem perdut, la quantitat que s'han dut el Pla Sur, la quantitat que s'han dut totes les autovies, la quantitat de partida que s'han dut l'estació ferroviària i tot el que se va fer ara d'intermodal, Merca, València, la depuradora. O sea, és que tot està allà. Bé, com han sigut tan atacades i tan abusades contínuament, ja la darrera forta sigue quan s'intenta imposar-nos d'una manera molt especulativa la revisió del Pla General encara en governança del PP, ¿vale? En 2014. Era tant el que ens afectava i tan negativament que diguérem hasta aquí. Jo sóc expropiada del Pla Sur. Con jo n'hi ha centenars i centenars de famílies en castellar i en tota la zona, ¿vale? A nosaltres, en el seu dia, ens ho arrasaren tot. El modo de vida, l'alqueria, les terres, absolutament tot, sé de lo que parle, ¿vale? Bé, valen reflexionar. El moviment associatiu, normalment, sempre se mou per reacció, i per reacció a mancances o atacs concrets. I el primer que vàrem veure va ser que no teníem que moure-nos des d'ahir. Per tant, vàrem fer unes primeres jornades, com diuen els companys d'abans, nosaltres entenguem que teníem que avançar-nos i treballar de la mà de tècnics i d'experts. Val? I en companyia de David Estal i altra molta gent en la que seguim treballant en xarxa, vàrem idear les primeres jornades que va tindre Castellaro Liberal i tota la contorna que es varen titular de l'expropiació a l'apropiació. Que varen, o sigui, s'assentàrem a repensar i a raonar i que varen dir en companyia de David Estal, doncs hem d'idear la manera d'anticipar-nos. Ahir ja detectaren com els companys d'abans n'hi ha que fer un planejament. O sigui, no podem seguir demanant coses necessàries però com a pedaços. Sí, que el mercat vaig a disposar del territori sense més. Primer, defensar el territori, el valor de l'horta perurbana. Castellaro Liberal no té altra cosa. Nosaltres tenim un lema en l'associació. Som territori valuós i capital humà. No tenim altra cosa. Bars que fan uns hermosars que té molts, per si voleu acostar-se algun dissabte o diumenge a Castellaro Liberal, sobretot els dissabtes. Molt bé. Però no tenim altra cosa. I, a més, tenim el parc natural, tenim tota la Marchal en una zona amb una pressió bestial dels darrers últims 25-30 anys de tots els pobles veïns, de Seraví, d'Alfafar, de Catarrot i tal, que ho tenen, uns més que altres, com si fossin polígon. Sí. En una sèrie d'instal·lacions penoses que no poden estar. És que avui en dia, dintre del parc natural, tenim bases de containers i tràfic de camions i containers per carreteres rurals, per camins rurals, que no. Això és una assignatura pendent, que jo sé que és complexa, però que està ahí i que algun dia se tindrà que mirar. Bé, farem ese pla d'anticipació i es començarem aquestes passejades que diuen els companys, nosaltres ja, en 2015, 16, 10 i tal, en companyia dels tècnics, fent les passejades, mirant què i com. Tenim un problema de vivienda, els nostres fills i filles no poden quedar-se en Castellar Ideal perquè no n'hi ha vivienda, però Castellar té que respectar molt l'horta i de més, però se poden estudiar els marges dels pobles, de quina manera podem, tal. Què varen fer? Presentar aquest pla i es començar a treballar. En previsió de moltes coses, vàrem agafar totes aquelles ferramentes ja oficials i oficioses, és a dir, que implicaren molt a l'administració. Vàrem demanar la revisió del pla pormenoritzat de Castellaro Liberal, que ens consta que està feta o avançada, o sigui, tenim un pla especial. El que està treballant aquesta gent tan preparada que és necessari, no? Una planificació, per això, un pla especial per Castellaro Liberal. De quina manera el demanarem? Participat.
Res de lo que ha fet l'associació veïnal en esta executiva o consell s'ha fet en el nostre únic criteri o visió, participat. En una època molt complexa, perquè ha sigut la pandèmia i demés, va ser de manera telemàtica, però varen facilitar que la gent poguera accedir i dir la seua. Quina altra cosa que es va costar massa temps de dur endavant? L'estratègia integral participada. Una estratègia integral és un estudi, com bé sabeu, que se fa en diners públics, que se contrata a un gabinet o a un estudi d'experts, i se fa de manera participada. Es començarem en pandèmia, però la tirarem endavant. S'ha fet un treball grandíssim. Està fet i està feta. Tot el que hem anat treballant ha sigut escoltant a la població, fent el projecte concret i tirant endavant per estar ahí, per a ser escoltats. A qui mos estiga escoltant o mos veja, vos recordem que teniu aquesta informació, no se ho està inventant, en placastellanoliberal.com, és una web que replega tota la història d'este tema del PIACO, i és impressionant el que plantegeu ahí. O sigui que... Sí. Tinc que dir que demà, si no passa res, tenim una reunió, així com els companys de marxa m'han dit que després de mesos d'haver demanat, aquesta reunió la demani el 15 d'agost, direu, festiu, sí, quanta vegades me puc seure i has començat a escriure i enviar correus i demés. Demà anem a tindre una reunió, la tindrem allí en Castellar, en la segon tinent d'alcalde, en què ja li posem tots els punts en totes les regidories, perquè nosaltres hem de treballar molts temes, com és la mobilitat, com és el transport públic, en fi, tot allò que necessitem. I demà, per fi, tenim una reunió en què anem a tractar que se recuperen tots aquests treballs que són com el camí, o sigui, ja són la línia per on tenim que caminar per arribar als objectius que necessitem. Considerem que perquè n'hi hagi un canvi de govern no s'ha de fer borrón i cuenta nueva. S'han fet coses ben fetes, n'hi ha un treball que és útil, considerem, com diuen els companys davant, anem a seure, anem a veure i anem a potenciar-ho i a dur-ho endavant. Mos quedem, mos apreta el temps, però jo sí que voldria que fer un inventari de coses que de disfrutar-les com lo que heu conquerit. Teniu un centre cívic o una alcaldia de barri con un local bestial, teniu un mercat. Contamos, Matilde. Miren, yo no quería olvidarme. Bueno, ahora comprenderéis por qué me gusta estar a su lado y acompañarla. Quiero decir y dar la enhorabuena y felicitar a quien en su tiempo participó conmigo, mis alumnos, esos chavales que empezaban a concienciarse, fue donde Rita recibió la primera manifestación con pancarta para pedir lugares donde jugar. Parece mentira, tal. Nosotros, a base de reuniones, de plantadas y de... conseguimos que un camión de correos solo un día a la semana y nos parecía tal abuso y tal desamparo, conseguimos que se hiciera un edificio de correos. También lo que decías, al final se comenzó también el proyecto del instituto, que nuestros niños venían al Jordi San Jordi y al Fuente San Luis. Teníamos un instituto maravilloso. En fin, que todo esto fue la semilla de todo lo que vino detrás. Y, en fin, sin haber discontinuidad. O sea que, para mí, lo repito, un aprendizaje, una maravilla, un tener claro que el bien común es para todos y que tenemos que concienciar a la ciudadanía diciendo que nos atañe y que hay que luchar por ello. Molt bé. Jo vos preguntava, Matilde i en part, sobre
les victòries cal saber veure-les, no? En aquesta exposició que ha estat tan xula de la Fundació Horta Sud i de més. És a dir, per exemple, mos convidaves a anar allí, jo crec que és molt xulo aquell que s'anime a anar en bicicleta, per exemple, per la carrera en Cors, i és molt bonic descobrir i més, però teniu un mercat molt xulo, i aquest mercat, com està aquesta situació? A veure. Bé, en tot el que s'ha anat treballant posant de valor el que som, el territori i les persones, una cosa de les que pensàvem que no podia seguir així, és havia una legislació en la que, no sé si hi haurà o si hi haurà hores, no podien vendre el seu producte. Bé, treballant en xarxa en altres organismes, s'ha aconseguit també, ha tardat molt, massa, hem aconseguit per primera vegada tindre els mercats d'Horta, ¿vale? Els mercats d'Horta, com sabeu, han creat certa polèmica, especialment el que se fa en Pla del Remei. Hem tingut diverses reunions, perquè tant Benimaclet com Malilla, com Castellar Oliveral, que són pioners, ja hem tingut reunions en l'administració i demés, però estem ara ahir en un impàs que hem d'eixir, demà tractarem aquest tema. Castellar Oliveral no té mercat municipal. Un mercat municipal no mos el van a fer demà ni després demà. Per tant, tindre un mercat d'Horta de producte, de temporada, a preus justos, en una venda directa del productor-productora, que en aquest cas és de Castellar Oliveral, és el que se planta en les terres del Brosquil, en uns preus justos, immillorables, sense intermediaris. Ja vegeu ara també com estem en el tema de la cestella de la compra, per una banda, lo disparat dels aliments en les grans superfícies i la situació crítica dels treballadors de la terra, no? Dels llauradors i llauradores. Bé, pues, per nosaltres és important, és un mercat que té ara en l'actualitat tres parades, perquè se n'han caigut diverses de les que havien, no perquè no tingueren aixina, sinó perquè no han pogut seguir endavant en el seu projecte, perquè l'Ajuntament ha obert un procediment que fins que no es tanque i que no diga això o l'altre, ni se poden incorporar més parades, però és un projecte que està ahí, que té la seva raó de ser, que és importantíssim, que té èxit. L'èxit no se medís per tindre com vingueren esta setmana les persones i deien, ai, veníem buscant el mercat, volíem veure quatre carrers plens de parades. No és això, no estem parlant d'això. Hem de tindre clar el model de consum i de compra que volem. Estos mercats, en cal que tinguin una sola parada, tenen sentit. I que els nostres barris tinguin la possibilitat de tindre la venda directa dels nostres productors és importantíssim, i espero que iscam pronte deixin pas en el que estem. Jo convido, avui aprofito i convido tota la gent que viu a ciutat, que viu en els barris propers, Russafa, etc., que s'acosti un dissabte tranquil·lament. És tots els dissabtes pel matí? És tots els dissabtes pel matí, de 9 a 12. De moment estem ubicats en el carrer peatonal pegat al centre cívic, a l'alcaldia, al carrer dels Arbres, perquè tenim una plaça preciosa, inacabada, incomprensiblement aturada ara, però que pronte pensem que se desbloquejarà, i també on els dissabtes estarà el mercat i on podrem reunir-nos i fer moltes coses, perquè s'ha fet una plaça en una multipossibilitat de fer allí activitats, un espai de trobada mediterrani. Exactament, clar. De fer plaça, el que se diu fer plaça, ¿vale? Tot això són coses que amb aquest canvi de governança, pues sabeu que se retrasen, se revisen, tal. Bueno, pues tot això és el que volem, que s'acabe de fer i de més. Els dissabtes ens trobareu sempre allí de 9 a 14, podeu vindre en l'autobús 14, que hem millorat també una miqueta, i anem a incidir en millorar més, perquè tenim que estar millor comunicades. Podeu esmorzar en uns productes i en uns esmorzars boníssims. Podeu demanar-nos a l'associació, que tenim uns itineraris, unes rutes per l'Horta, on vos donarem a conèixer el nostre patrimoni i com transitar per l'Horta. Vull dir, no és allò de turisme sense trellat. Molt bé.
I bueno, tot això i moltes coses més que tenim amb BASTAES és el que demà tractarem perquè se vagin duent a cap. Molt bé. Pues acabem demanant-vos que ens digueu com contactar en l'Associació de Veïns a banda d'anar físicament. Teniu ahí el que hem comentat, però teniu un Facebook també. Teniu com se pot contactar? En les adreces, en el Facebook, és Associació de Veïns i Veïnes de Castellar o Liberal. Després teniu el correu, que és avd26castellar.liberal@gmail.com, i teniu també la pàgina web pla... ara no la veig. No, la que hem comentat. Sí, pla castellaroliberal.com. Exacte, exactament. Aquesta. El posarem tot en la en descripció Instagram, del vídeo. En YouTube. En Twitter, bueno, tot. Estem ahí tot el que podem, perquè, a més, Aixina, com la companya d'abans, és experta comunicadora, nosaltres no, però bueno, també tenim molta gent jove a l'associació que va fent-se càrrec d'aquestes coses. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies per tot el que feu, que mos heu emocionat. I bueno, pues ara continuarem parlant de la CEL. Moltes gràcies per la feina que feu i per vindre. Bé, continuem amb la segona part de l'agenda SICOM. El 10 de febrer a les 7:30 de la vesprada, el concert Cançons d'Amor i Combat i Esperança. Música i poesia en directe. El lloc serà al carrer Sant Just, 11, a Torrent. Després, des de les 10... El 18 de febrer, l'edició 13 de Carnaval de Russafa, Drets Humans. Ah, fins a l'11 de febrer tenim el concurs de fotografia sobre els drets humans i socials organitzat per Amnistia Internacional. Deixarem a la descripció el blog, la pàgina web per a enviar la teua fotografia. L'11 de febrer, a les 5 de la vesprà, una vigília per Palestina, aturem el genocidi. El lloc, a la Horta Comunitària d'Orriols, front al carrer Motilla de Palancar 21. El 12 de febrer, a les 7 de la vesprada, la presentació de la novel·la Los sonidos del silencio, de Nieves Álvarez. Tindrà lloc a la libreria El Imperio, carrer de Sueca 29, a València. I després, el 12, 13, 19 i 20 de febrer, de 4 a 6 de la vesprada, Sota't en bici, cursos d'aprenentatge. Activitats dirigides a dones per animar-les a utilitzar la bici. Joc, aula de la bici. I fins així l'agenda SICOM. Continuem amb el xerrem i tenim en part que, aprofitant que venia a parlar de Castellar Liberal, de la Societat de Veïns, ve ara com a presidenta de la CEL, de la primera comunitat energètica local de València, i per tant un tema molt inspirador, molt innovador i que demostra que la gent de Castellar Liberal està viva. Com vos hem dit, en part Puigades és, a banda de presentar la ciutat de Vins, és d'esta comunitat energètica. En 2019 va ser concedida, se li va concedir la medalla o la distinció de filla predilecta de la ciutat i cal dir que ha estat treballant també d'esta manera integral en, també, en una nova societat com l'energia juga un paper fonamental. I este model de comunitats energètiques que des de l'Ajuntament de València s'estava implicant, pues, ha aconseguit una sinergia con més de 60 persones ja inscrites i sòcies, i també gràcies a algo que no han pogut lluitar les grans multinacionals, és a dir, l'existència d'una cooperativa en el poble elèctrica que cal dir que el País Valencià és de tota Espanya el que més cooperatives de producció, distribució i comercialització elèctrica n'hi ha, algo desconegut. Per tant, com la Unió fa fa força, i això és interessant. Conta-mos, en part. Bé, doncs jo estic molt orgullosa de molta gent del meu poble, perquè quan es poses un projecte realment ben fet, necessari i important, se tiren endavant, i ara explicaré per què. Bé, en 2020, a principis, estàvem encara patint la pandèmia. Ens arriba via telemàtica la possibilitat de participar en uns tallers que ens oferia l'Oficina de l'Energia, que estaven impartits per la cooperativa Sapiens,
sobre comunitats energètiques locals. Val? Clar, era un moment crític, era un moment en què aquests tallers pues no se podien fer presencials, la limitació de les xarxes, sabeu que n'hi ha una bretxa, en fi, què ferem? Ens demanaren ajuda com a associació veïnal, no? Divulgar-ho i intentar fer pues un convoy perquè la gent poguera accedir i fer aquests tallers. Varen ser uns tallers super, super, super engrescadors, aclaridors i demés. Clar, quan vàrem acabar, les persones que no érem les habituals de l'associació veïnal, n'hi havia que sí, però altres que no, diguérem, ja ara què? Clar, nosaltres pensàvem, i de fet jo insistí molt a la cooperativa elèctrica, que fora ella la que tirara del carro. Tirara del carro i tal. Clar, la cooperativa té les seues pròpies inèrcies, la seva pròpia manera de treballar, el seu ritme, tal i que qual. Vale. Es començarem a repensar i diguérem, bueno, 5 persones. 5 persones... que d'elles només que se coneixien 3, la que sigui alcaldessa en la legislació passada, Merche, Enati, que també era, se coneixien perquè era sòcia de l'associació, altres persones que se coneixien del poble i demés, però la resta no tenia massa experiència associativa. Digueren, bueno, pues n'hi ha que tirar endavant. Ala, pues se posarem a treballar. I conta, però... Qui m'ho està escoltant, això d'una cel, que el nom és molt bonic, però què és una comunitat energètica local? Anem a veure. N'hi ha que anar a la legislació, el que és el marc europeu. El marc europeu mos dona 2 models. Un model distributiu i un model més concentrat, més en el que és, entenem, per les típiques oligopoli i grans empreses. Clar, jo sempre ho dic, és que m'han escoltat més vegades, el dia que vaig llegir una nit, que estàvem a casa ja tardet, llegint, en lloc de llegir un llibre tal, de literatura, m'estava llegint la normativa europea, el marc europeu. Que divertit. Quan jo vaig llegir que la normativa parlava directament de que les comunitats energètiques locals eren entitats que tenien que estar en mans de la ciutadania, de la governança local i de pimes... Dius, això? A mi me va explotar el cap i digui, ja està, tal. Després ve la complicació, que és aterrar-ho al marc normatiu que se desenvolupa en cada país. Que ahir hem tingut els entrebancs, però anem avançant. Bé, una comunitat energètica local és una entitat jurídica basada en la participació oberta i voluntària, autònoma i controlada pels socis o membres o persones físiques, com som en aquest cas, no? Pimes o entitats locals, que és el que acabo de dir. I estan situades en les proximitats dels projectes energètics renovables. Bé, en sostres públics o en sostres privats. Però una característica és autoconsum, sí, que és per al consum. Exactament. Propi. Exactament. I que, a més, la distància està estipulada que no siga més de 2 quilòmetres o alguna cosa. Val. Es començarem, perquè sabeu que n'hi ha molta pressió. La comunitat té uns objectius claríssims, que és democratitzar l'energia, reduir la dependència energètica front a les multinacionals, reduir la factura elèctrica, lluitar contra la pobresa energètica i crear teixit i xarxa associativa. Molt bé. Vale? Aleshores, nosaltres hem esdevingut en un model perfecte de lo que marca la normativa. Per què? Perquè som la primera comunitat públic ciutadana. Què vol dir això? Que l'Ajuntament anterior treballava en colze a colze, ells tenien també en ment fer un model pilot i nosaltres hem esdevingut en aquest model pilot. S'ha fet una sessió, hem treballat sempre de la mà de l'Oficina de l'Energia i de la Fundació Clima i Energia. I vull fer una crida des d'aquí perquè si n'hi ha entitats que l'anterior corporació ha fet molt ben fetes, molt detallat i molt oportunes, són l'Oficina de l'Energia,
que dona un servei gratuït extraordinari de coneixement de la teua factura, de coneixement de com estàs usant, si pots abaratir o no pots abaratir, com i de quina manera, de tot allò que té que veure en este món disbaratat de l'energia. No n'hi ha cap altra entitat que t'assessore gratuïtament amb les oficines de l'energia, que n'hi ha tres en aquests moments, si no recorde mal, a Llora, Black Park de l'Oest i l'altra... ara no recorde, però n'hi ha una tercera, ¿vale? Més les ambulants, i n'hi ha que contactar amb ells. Servei gratuït, en uns tècnics i tècniques estupendíssims, molt que t'ajuden molt. Bé, nosaltres hem esdevingut en aquest model públic ciutadà. Que és un model realment de govern obert i governança. Exactament. I això és la gran importància. I som un model d'èxit que, vull dir, mos tenen en compte en Europa, mos han tingut en compte així. Jo pugui estar en Europa i donar-me de compte de com valoraven totes aquestes iniciatives de governança local, també en gent que ve d'Europa, en equips de treball que venen, i evidentment som el model d'èxit i allí que venen, no? O sigui, no pareu de rebre gent i... Sí, què vol dir això? L'Ajuntament va cedir el sostre del Centre Cívic de Castellà Liberal. Li fa una sessió a la Fundació i la Fundació mos la fa a nosaltres. Els amos de la instal·lació som la CEL, cada soci. Som 62 socis, tres famílies vulnerables, que això se trata de manera molt eficaç i discreta a través de la Fundació i de serveis socials. La Fundació és la Fundació Clima i Energia. Vale. Sí, i tenim una pime. Val? En aquests moments, espereu-se que ho tinc per així apuntar perquè tant de dato... Sí, perquè a més doneu molt en la pàgina web. Bueno, teniu que entrar a la pàgina web perquè tinc un secretari que val més que li dic Miguel Ángel, vals més que un carrer de cases. Un secretari extraordinari que és molt més tècnic que jo, de fet, de broma, mos diuen per ahir, se diguem, el tècnico i la filòsofa. I bueno, se repartim la feina. Ella ha fet una web extraordinària en tot tipus d'explicació. La web se diu celcastellaroliberal.org. Sí, que a més cal entrar perquè nosaltres no separem en aquesta sola instal·lació, sinó que tenim ja un treball fet en companyia de la cooperativa elèctrica, pagat per la cooperativa elèctrica, fet per Impacte, una altra nova empresa per joven superimplicats i superpreparats, tècnics i enginyers experts. Tenim el mapa solar de Castellaro Liberal, que és una ferramenta molt útil i important. Tu te pots veure el teu sostre, pots veure si pots posar o no pots posar plaques, pots veure la quantitat, en fi, n'hi ha un apartat que se diu Suma't, n'hi ha que entrar ahí de manera fàcil i senzilla i registrar-se, perquè tenim ja una llista d'espera de més de 64 persones. És a dir, que està, l'exemple més està funcionant. Anem a més. Tenim demanda. Aquesta instal·lació que tenim feta ja no pot abastir a més famílies i ara estem ja en negociacions molt sèries i possibles de noves instal·lacions. Molt bé. Així és que la gent que vagi... Els sostres de les escoles, instituts i demés, sí, com val, està això? Val. Nosaltres ara hem estat treballant i els agrada molt, però n'hi ha que posar-se, n'hi ha que arribar als acords, n'hi ha que tal, així n'hi ha una feina molt seriosa feta. Hem treballat en l'escola privada que n'hi ha en el poble. Costarà més del que mos anava a pensar, però ahí estem. No està tancat, per això no vull dir noms ni res, però estem ahí. Treballem en l'administració. Ha hagut un parón tot això d'eleccions i canvis de govern i tal, però anem a seguir treballant. El sostre de l'Institut Públic és un sostre ideal. El sostre de les escoles són sostres ideals. Creguem que el nostre exemple té que condir molt. Tots els espais públics possibles haurien d'estar a l'abast de l'autoconsum col·lectiu, però això ja sabeu que l'administració és molt lenta
i costarà. Per tant, estem obriguent-se i explorant altres qüestions. Hem tingut diverses negociacions de sostres privats, que aquí el que cal és negociar la cessió d'aquest sostre, en com se compensa i de més. I ara tenim una possibilitat molt bona, que tampoc la vull desvelar, però que està ahí en molt bones expectatives, que seria anar a treballar en els polígons industrials que tenim a prop. Clar. Vull dir, això, el canvi de model és un canvi totalment necessari, que estiguem preparats o no, l'han de fer perquè ens obliga la realitat climàtica, ¿vale? No n'hi ha que anar a depredar, com de costum, territori. Considerem que la ciutadania té que estar ahí com a part principal i activa, ben organitzada, perquè si no, aquesta transició no serà justa. Clar. Tenim una legislació que ens afavorís, sense ser ingenues, vull dir, tenim un oligopoli que apreta, però es començarem, mira, quan vàrem fer tota la feina i vàrem fer la instal·lació en el centre cívic, jo no podia estar connectada, perquè jo visc al mig de l'horta, tinc la sort, m'esforçar, però visc al mig de l'horta. A ma casa no m'arribava, jo no podia estar connectada, perquè teníem la limitació dels 500 metres. Bueno, n'hi ha molta gent treballant, val? Molt ben organitzada, moltes entitats distintes, arribarem a els 1.000 metres i després hem arribat als 2.000 metres. En 2.000 metres jo ja m'ha pogut connectar entre altres qüestions perquè com a socis de la CEL estava la pròpia cooperativa que estava el Teatre L'Horta, que ens demanava més capacitat, més connexió, més plaques. No podien perquè van decidir que era prioritari les famílies, en la qual cosa ells tenen la seva pròpia instal·lació i, bueno, encara que se pot, però com no està suficientment legislat, posaven problemes, estan posant encara algun problema en que si tens una particular no pots formar part d'una col·lectiva, això s'anirà treballant. Aleshores, la participació que deixa el Teatre L'Horta, quan jo era la primera persona que estava en llista d'espera, el meu company Vicent de fora del CD i jo, Vicent digui, no, quédate-la tu i a la següent jo. Vale. Doncs jo ja estic connectada i tinc que dir que se nota molt. L'estalvi és molt important, però tinc que dir que en aquests moments la instal·lació que tenim feta està ja tenint un impacte de 11.800 quilos de CO2 menys a l'atmosfera, equivalent a plantar 375 arbres. 13.600 euros d'establis anuals de la instal·lació. Val? Però després hem fet ara una campanya en la que ja apareguem cada soci que ha volgut aparèixer ahir, això ho hem fet en impacte. Pues, m'estic estalviant 350 euros a l'any, 400, la PIME més de 1.000 euros a l'any. Vull dir, això és rentable, és possible i està en les nostres mans i ho hem de seguir fent. Molt bé. N'hi ha eficàcia o no n'hi ha eficàcia? Molta, molta. Pues moltes gràcies, esperem que puga condir l'exemple. Com sempre digueu, ahir a través de la web se pot consultar a la Fundació Clima i Energia per si algú s'anima i veu un espai on posar, ve la seu terrat o ve un espai públic o com digueu, inclús grans empreses que tenen un ampli sostre. Posarem el vídeo, pues farem el vídeo okay. Per difondre i posarem la forma de contactar en tots. Sí, poden contactar en la CEL perquè nosaltres de la mà de Miguel Àngel, que és el secretari, estem fent ja xerrades, lectures de les factures o qualsevol. Tota la documentació que nosaltres hem tingut que elaborar, que tu saps antes claro. Dies lo difícil que és constituir-se en associació, lo difícil que és estatut, lo difícil que és contracte de repartiment, etc. Si contacten a nosaltres o entren a la nostra web, està de manera clara i transparent tot pensat, igual que a l'associació veïnal. Molt bé. Per a fer còpia i pega. Molt bé. Doncs pues moltes gràcies. Fins així, perquè avui Manolo mos tirarà de les orelles que mos passem de temps total. Bueno, moltíssimes gràcies a tots vosaltres, no? Per donar-nos veu i estar ahí acompanyant-nos. Gràcies, bon dia. Molt bé. Salut. Bé, anem amb l'última part de l'agenda SICOM, el 13 de febrer, de 9 a 1.
l'acte de celebració sobre els drets, què han significat i què estem construint. Joc Tama, el Teatre Auditori Municipal d'Aldaia, a l'Avinguda de la Música 11. El mateix 13 de febrer, a les 7 de la vesprà, presentació de les publicacions de l'any d'escriptors valencians de l'exili. Joc, Aula Seminario, Centre Cultural La Nau, carrer Universitat 2, València. També el 14 de febrer, a les 6 de la vesprada, la projecció del documental valencià Domingo Domingo, en el Cineclub Acció Documental d'Acicom i Acció Cultural del País Valencià, amb la participació en el col·loqui de la seva directora, Laura García Andreu, Carles Peris, secretari general de la Unió, i Vicent Molés, advocat, a la sala d'actes del Centre Cultural Contemporani Octubre. El mateix 14 de febrer, a les 6 i mitja de la vesprà, presentació de Lecciones Robadas, Los Psiquiatres de Franco, Teràpia de Xoc. Entrada lliure al carrer Reverent Rafael Tramolleres, 8 de Benimaclet. El 21 de febrer, a les 7 de la vesprada, Amnistia, Democràcia i Constitució, xarra debat online amb Nicolás Sortorius. Sol·licitud de l'enllaç la deixarem a la descripció. El mateix dia, 21 de febrer, a les 7 hores, presentació Ninguna derrota serà l'última, a la participació de José María Azcárraga e Ignacio Corto. Joc, Llibreria Imperio, carrer Sueca 29, València. Fins així l'agenda SICOM. I, bueno, finalitzem avui un programa més llarg de l'habitual. Ha sigut apassionant i vos posem la píndola pel valencià, la número 32, que parla del mes de febrer, d'acudits, dites, refraner. També parlem de moltes altres activitats i de la declaració de Mequinensa com uns exemples. Vos animem a escoltar-la i a difondre-la. Fins a dimecres vinent. Salut. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. Som ja al mes de febrer i volíem saber què ens diu VilaWeb a través de la seva veu sintètica i d'un article de Jordi Badia i Pujol d'on provenen els noms dels mesos. Curiositats, certeses i incerteses sobre l'origen dels noms dels mesos de l'any. Escoltem-lo. D'on provenen els noms dels mesos? Ara que comença l'any és un bon moment per aclarir d'on venen els noms dels mesos. Primer de tot, cal saber que l'any no sempre ha tingut 12 mesos ni 365 dies, o 366, com el 2024, que és un any de traspàs. El calendari romà era, de vell començament, un calendari lunar que tenia 304 dies repartits en 10 mesos. Fins al temps de Juli Cèsar, no es va instaurar el calendari de 365 dies, anomenat calendari julià. El 1582 el papa Gregori XIII feu unes correccions i de llavors ençà es fa servir l'anomenat calendari gregorià. Els noms dels mesos també van anar variant i fins pocs anys abans del naixement de Jesucrist no es van estabilitzar els noms actuals. D'on provenen aquests noms? Gener, el nom gener deriva del llatí vulgar Januarius, que alhora procedeix del llatí clàssic Januarius, que significa que pertany a Janus. Janus és el nom d'un déu romà de dues cares, que era considerat el guardià de la llar. Febrer prové del llatí Februarius, relatiu a les Februa. Les Februa eren unes festes de purificació que els romans celebraven durant aquell mes. En el calendari romà més antic, el gener i el febrer no hi eren. I ja que som així, volem també saber com està el refranyer sobre els mesos de l'any, en concret sobre el mes de febrer. Així tenim les dites populars i refranys dels mesos de l'any a un canal de YouTube de Rafa Grau i Nadal, que ens aporta la locució de Xavier Cerdà. Escoltem-lo. Aigua de febrer, bona pel sementer. Bé, i ja que estem així, també volem saber què significa sementer. Anem al diccionari normatiu valencià i busquem la paraula sementer i la tenim així. Sementer. I veiem que significa, entre altres coses, sembra, també el temps en què es fa la sembra i aquella part d'una terra de conreu que se sembra d'una planta determinada. Per tant, ja ho sabem, sementer. I la dita popular, aigua de febrer, bona pel sementer. Llàstima que no ploga bastant.
o que no ploga gens. Índoles pel valencià. En el programa d'avui també volem parlar-vos de la declaració de Mequinensa. La declaració de Mequinensa fou una petició signada l'1 de febrer de 1984 al castell de Mequinensa per 17 alcaldes dels municipis d'Areny de Noguera, Benavarri, Bonansa, Montanui, Pont de Montanyana, Tolba, Saidí, Fraga, Torrent de Cinca, Mequinensa, Falló, Nonnasp, Favara, Calaceit, Vall de Roures, La Codonyera i Valljunquera, on es comprometien a normalitzar el català en l'àmbit municipal i demanaren al conseller de Cultura de la Diputació General d'Aragó, José Bada, veí de la localitat de Favara, el reconeixement de la realitat lingüística de la franja de Ponent en l'Estatut d'Autonomia d'Aragó, l'ensenyament del català a l'escola, així com una llei de normalització lingüística de les llengües d'Aragó. Així s'aconseguí que en el curs 1985-1986 uns 2.500 alumnes estudiessin català. Sobre la realitat de la declaració de Mequinensa, 40 anys després, els avenços han estat mínims, segons aquest article de VilaWeb, en el qual ens parla de que la declaració va ser un revulsiu en el reconeixement de la llengua catalana a la franja, però la falta de continuïtat i els atacs a la llengua l'han feta retrocedir. Així, per tant, tenim l'actualitat sobre els 40 anys de la declaració de Mequinensa, avenços minsos del català i noves amenaces. Índoles pel valencià. Per acabar, volíem parlar-vos d'oralitat, com que el dia 2 de febrer és el Dia Mundial de la Lectura en Veu Alta, naturalment se produeixen moltes activitats arreu del territori. Volem també recordar-vos que ací, al nostre país, al País Valencià, De Viva Veu celebra el seu certamen de lectura en veu alta corresponent al curs 2023-2024. Al web de Viva Veu teniu tota la informació referida a la novena edició del certamen escolar de lectura en veu alta. I finalment també els Premis Sonor organitzen el certamen dels podcasts en català 2024. El termini per a presentar candidatures s'acaba el dia 15 de març d'enguany. Ja ho sabeu, també teniu tota la informació al web sonor.cat. I com que és la setmana de Carnestoltes, doncs així teniu també alguns webs en els quals podeu trobar informació. A la Viquipèdia, per descomptat, el Carnaval o Carnestoltes, nom habitual als Països Catalans, també conegut a Mallorca i Menorca com els darrers dies. Així, el web de GenCat sobre la festivitat, sobre la celebració de Carnestoltes. I, finalment, al web del Museu Etnològic València, un taller didàctic sobre Carnestoltes moltes voltes. Allò bo que està per vindre. Índoles pel valencià. Doncs ja ho sabeu, salut i Carnestoltes moltes voltes. Índoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent.